Imagina't que vas al metge i et dona una notícia molt dolenta. Et diu que et queden mesos de vida. Pot ser anys, pocs, un o dos. No tothom reacciona de la mateixa manera quan es rep una notícia així. Crec que avui en dia poques famílies es lliuren d'haver tingut un familiar amb càncer. El que sí que està clar és que si som conscients de la brevetat de la vida, de que realment és efímera, ahir, sense anar més lluny, a París, va haver un accident trist. Un home es va enfadar conduint amb un xòfer d'autobús. El xòfer de l'autobús, en una arrencada d'ira, es va estimbar contra el cotxe d'aquest home i el va matar, literalment. La cosa és que estem vivint cada dia com si fos l'últim? Ens estem preparant cada dia com si fos l'últim per si hi ha un més enllà? Ens estem preparant per gaudir cada dia amb els nostres éssers estimats com si fos l'últim? Això és el que compta.